Els veïns del barri de la Ribera comptaran amb 84 places d'àrea verda exclusives per a residents les 24 hores del dia, una modalitat que fins ara només existia a la Barceloneta. Les places se situen en el tram del carrer Comerç entre Princesa i Passeig Picasso. Amb aquesta actuació es vol donar resposta a les demandes dels veïns que arran de la creació d'una nova gran àrea de vianants a l'entorn del Centre Cultural del Born havien perdut espai pels vehicles. Per donar més facilitat d'aparcament a aquesta zona, també s'ha habilitat el carril bus del lateral del Passeig Picasso com a espai d'aparcament de vehicles en horari nocturn. En aquest espai podran aparcar fins a 59 vehicles, tant de residents com de no residents. Aquestes mesures estan encaminades a millorar la mobilitat dels veïns de la zona i comporten canvis de sentit en alguns trams de carrers, el principal, el del carrer Comerç, que canvia de sentit entre el Passeig Pujades i el Passeig Picasso. La intenció és que aquesta zona sigui un passeig veïnal i no com ara una via per creuar el barri. Amb aquest canvi de sentit del carrer Comerç, que permetrà que sigui una illa, bàsicament, per als veïns, no? Que al final és una mica el que es busca també, no? És a dir, ha de ser un lloc que, evidentment, el Centre Cultural del Born atrau a molta gent de fora, però pensem que s'ha de bloquejar també en bona part la circulació per la gent que també hi viu, que són moltes. Altres novetats que es posaran en marxa de forma progressiva fins al juny són el trasllat d'aparcaments de motos o l'eliminació de la parada del bus turístic i les estacions de bici situades al carrer del Marquès de l'Argentera per guanyar places d'aparcament d'àrea verda.